ara. Sí? Molt bé. Per què us poseu tan enrere? El predist està ple. Molt bé. Si us sembla, començarem. Comencem amb una mica de retras i per aquesta raó aniré una mica ràpid. Bé, benvinguts, senyors alcaldes, senyor delegat del govern. És per a mi una gran satisfacció presentar-vos i estar avui en el llançament del projecte Barcelona World. Aquest és un projecte de molt ambiciós de potenciació de la indústria turística, que és una de les bases de la nostra economia, i que la Generalitat sempre ha estat diguem-ne darrere i impulsant-la. Una primera característica és que aquest projecte se situa a l'entorn, vol dir, se situa a tocar amb Port Aventura, o sigui que en aquest respecte és una conseqüència que s'insereix amb una política d'inversions i de desenvolupament territorial que s'inicia fa molts anys. I com veurem, la segona característica és que implica, per una banda, les entitats econòmiques d'aquell territori, que és la Caixa, i per altra banda una promotora d'inversions que és l'empresa Veremonte. Jo us proposo que anem per parts i que primer us parli el senyor Luis Ruyán, que és el conseller delegat de Mediterranean Beach and Golf, és a dir, de la zona adjacent a Port Aventura, que són els terrenys designats per aquest projecte. I en segon lloc us parlarà el senyor Xavier Atzerà, que és el conseller delegat de Veremonte, la societat promotora del projecte, ja ho repeteixo, d'impuls a la indústria turística, projecte que pren el nom, penseu que aquest és un projecte de projecció internacional, és un projecte ambiciós i vist cap al món, volem afiançar-nos com una gran capital del turisme de tot tipus a nivell mundial, i doncs portarà per nom, aquestes coses sempre poden evolucionar, el de Barcelona World. Senyor Ruyán. Conseller, gràcies, bon dia a tots. Com ha anunciat el conseller, jo en nom del nostre accionista, que és la Caixa, com sabeu, involucrat en aquest projecte des de fa 18 anys, el qual ha passat per diferents etapes. Amb elles sempre la Caixa ha tingut un paper molt clar, que era fer la millor destinació del sud d'Europa. Avui és una gran satisfacció poder dir que aquest primer pas que han fet fins ara, que com tots sabeu són 15 anys, 17 anys ja de feina amb unes inversions properes als 1.000 milions d'euros, amb un èxit considerable i un èxit que ho han de dir, jo diria quasi bé únic a Europa, poder donar pas en aquesta nova inversió que farà que encara es multipliqui
aquesta xifra d'inversió per moltes vegades més, com ara explicaran. Per tant, només dir que la Caixa està encantat de poder contribuir no només amb aquests 1.000 milions i la creació de més de 3.000 puestos de feina que s'ha fet fins ara, sinó continuar. Us hem de dir que la feina feta fins ara, gràcies a la col·laboració amb els ajuntaments, juntament amb la Generalitat, ha sigut excel·lent. Han tingut sempre unes facilitats perquè tots estaven convençuts que estaven fent els fonaments d'algú realment extraordinari. Avui és un honor poder dir que tenim aquests terrenys ja preparats, absolutament a disposició de l'inversor que ara explicarà, per poder tirar endavant i fer aquell fet d'aquest projecte el que havia de ser i el que és el millor projecte del sud d'Europa. Moltes gràcies, conseller. Molt bé, el millor projecte del sud d'Europa, però amb més ambició. Passo la paraula al senyor Xavier Atzarà, que ens explicarà les característiques i les magnituds essencials del projecte. Endavant. Moltes gràcies, conseller. Bon dia a tothom. És per mi un plaer, com a persona que viu a Londres i que em passo el dia voltant, doncs poder venir a aquesta casa i sobretot amb bones notícies. Primer, una petita descripció de qui som. Veremont és un grup inversor que pertany a Enrique Bañuelos. Nosaltres tenim la seu central a Londres i tenim oficines i activitats molt centrades a Latinoamèrica. Bàsicament, les nostres oficines més actives són les oficines de Brasil, l'oficina de Colòmbia i també l'oficina de Xina, i també tenim una oficina a Madrid. Per tant, les nostres inversions fins ara han estat molt centrades sobretot a Brasil i a Uruguai, també fa no massa ho vam estar anunciant, i també moltes bàsicament a Àsia. Però ja fa uns mesos ja vam anunciar i ja hem començat i s'ha fet públic alguna de les inversions, doncs el nostre interès també, que pensem que és el moment també de començar a invertir a Espanya, i de fet doncs ja ho hem començat a fer en alguna companyia cotitzada, com vostès recordaran. En el moment en què el president Mas va explicar i el seu equip de govern que hi havia iniciatives d'aquest tipus, doncs nosaltres no vam dubtar el més mínim de posar doncs, els nostres equips, els nostres recursos, els nostres inversors per ajudar i per estudiar aquest projecte i per veure si pogués ser una realitat. D'això ja fa tota una sèrie de mesos. El projecte no podia haver començat sense l'inestimable ajut, lògicament, de la Generalitat, i vull agrair aquí a en Germà Gordó i a tots els consellers que han participat en el disseny inicial, i sobretot per nosaltres és incomparable doncs, la Caixa com a impulsor i amb l'ajuda que ens dona doncs, per poder impulsar això. Com ara explicarem, la base fonamental és aquests terrenys que la Caixa té i que ens dona un avantatge molt, molt important respecte de qualsevol altre projecte. Barcelona World és un projecte que el que pretén fer és, en l'àrea que en diem Centro Recreativo y Turístico, el famós CRT, que hi ha al costat de Port Aventura, que està, com vostès saben, entre els municipis de Vilaseca i Salou. Aquesta àrea, estem parlant d'una àrea de 826 hectàrees, és a dir, són 8 milions de metres quadrats, dels quals 200 hectàrees estan ocupades pel parc. La resta és el que ara estarem parlant. Aquests actius, en aquests moments, són propietat 100% de la Caixa, amb la qual hem arribat amb un acord econòmic amb el Consorci. La Caixa doncs, posa a disposició del projecte aquests actius perquè el projecte pugui ser una realitat. El volum d'inversió que estem en aquests moments estimant és al voltant de 6.000 milions de dòlars, 6 bilions de dòlars, per posar-ho en magnituds internacionals. En què consisteix el projecte? El projecte consisteix en 6 complexes turístics dintre de les mateixes petjades que hi ha en aquests moments dintre de les instal·lacions, de 6 complexes turístics que estaran tematitzats. És a dir, el que es pretén és recrear diferents àrees geogràfiques del món. Aquestes àrees geogràfiques concretament són Europa, Estats Units, Xina,
Brasil, Rússia i Índia. Recrear aquests països vol dir doncs, que hi haurà hotels d'aquests països, que hi haurà cadenes hoteleres d'aquests països, que hi haurà restaurants d'aquests països, que hi haurà tot l'ambient necessari en cada un d'aquests països. Estem parlant d'aproximadament 1,5 milions de metres quadrats construïts i s'estima que farem uns 12.000 habitacions a través de 6 hotels d'aproximadament 2.000 cada una. El projecte entenem que generarà uns 20.000 llocs de treball directes, sent sempre difícil d'estimar quins són els indirectes, entenem que indirectes n'hi haurà almenys uns altres tants. És a dir, sent això ja sempre molt més discutible i molt més difícil, pensem que hi pot haver 20.000 directes més 20.000 més indirectes. Per l'elecció de l'enclavament ha estat essencial per nosaltres la proximitat a Barcelona i d'aquí també ve el nom. Barcelona per nosaltres en aquests moments és una de les marques més reconegudes internacionalment i això és un projecte clarament internacional. Així com totes les infraestructures que jo quasi les qualificaria d'imbatibles que en aquests moments té la zona. És a dir, ens estem referint primer i molt important a l'aeroport de Reus, que com vostès saben està a tocar d'aquesta peça de terra, una estació de tren pròpia, com és l'entrada a Port Aventura. Estem parlant d'accés directe des de l'AP2, que hi ha una sortida per arribar-hi. Estem parlant de la proximitat de l'AVE, l'estació Camp de Tarragona, i així com, també molt important, els ports tant de Barcelona, en aquests moments pels creuers, com de Tarragona. I també dir-ho, per nosaltres és molt important aquesta climatologia, aquesta espècie de microclima que hi ha a la zona, que ens permet doncs, que realment podem tenir un molt bon temps durant tot l'any. Tots aquests factors, totes aquestes qualificacions que fem a cada un dels punts doncs fan molt difícil trobar, jo diria, en el món un lloc on un projecte d'aquestes característiques podria estar millor que amb aquestes infraestructures. Aquesta zona, a més, de tenir ja fetes les infraestructures, està completament urbanitzada. Ja té tots els serveis, o sigui, estem parlant de que té tots els accessos, té tots els vials, té electricitat, té aigua, té sanejament, té les depuradores. És a dir, tot el que costa tant de fer en una infraestructura, normalment quan estàs fent un desenvolupament, no sol l'adquisició dels terrenys, sinó després les pròpies obres d'infraestructura de les instal·lacions, està totalment feta. Compta també amb tres camps de golf funcionant, o sigui, hi ha tres camps de golf que funcionen. Una platja de les més boniques del nostre litoral amb un beach club. Té piscines, té àrees esportives i algo que per nosaltres també és molt important, doncs està molt vinculat i està colindant al parc de Port Aventura. El parc de Port Aventura és ja una realitat i és ja una realitat d'èxit. Avui el Parc Port Aventura, com vostès saben, té ja 2.000 habitacions operatives, té un centre de convencions, té les atraccions conegudes i l'àrea, aquesta zona, ja està rebent 4 milions de visitants a l'any. Per tant, un projecte que no neix de zero és ja una realitat. Nosaltres el que volem fer és potenciar algo que gent que ha estat abans que nosaltres doncs, ha anat creant. Creiem que, evidentment, les sinergies entre el nostre projecte i el parc serà molt important. Aquests 6 complexes que estaran juntats entre si, i és important que els diferents parcs temàtics tindran una gestió global, però ells estaran, i per això estaran connectats entre si, cada un d'ells tindrà hotels, cada un d'ells tindrà hotels temàtics de la zona, cada un d'ells tindrà shopping centers, cada un d'ells tindrà un teatre, cada un d'ells tindrà centre de convencions, cada un d'ells tindrà casinos i també condominis amb serveis i oficines. Aquesta és l'estructura de serveis que es donaran en cada un d'aquests centres que, com dic, sent tematitzats i recreant diferents països, han d'estar totalment interconnectats. En quant a terminis, nosaltres estimem
que la inauguració de tot el complex es podria fer a finals de l'any 2016. L'estimació que estem fent en aquests moments és que requerirem un període entre 12 i 18 mesos per l'obtenció dels permisos necessaris, el disseny definitiu i l'obtenció de les llicències, més un període addicional de 36 mesos, que és per la pura construcció. És a dir, estem pensant en començar a posar la primera pedra en un entorn entre 12 i 18 mesos per tenir conclòs al cap de 4 anys el projecte sencer. Barcelona World espera assolir una xifra de 10 milions de visitants l'any. Aquest és el repte que ens hem posat, i amb això voldria dir que tenim el centre d'oci més gran que existiria a Europa. Estem parlant d'un concepte que nosaltres definim com oci familiar. O sigui, nosaltres volem que les famílies que vagin a gaudir d'aquestes instal·lacions doncs tinguin tot allò que té a veure amb l'oci. Tot el que nosaltres li estem oferint doncs és que puguin anar al parc, clar, molt important, que puguin jugar a golf, que puguin anar a la platja, que puguin veure una obra de teatre, que puguin anar a un casino, que puguin comprar, i que en aquest entorn de gent familiar, en aquest entorn familiar, a més, també hi hagin les convencions. Ens sembla que els congressos també han de ser un element fonamental que ens permeti rendibilitzar doncs, totes aquestes instal·lacions que, com dic, no sols gaudeixen del parc, no sols gaudeixen de les instal·lacions que pensem crear, sinó també, i molt important, doncs, la proximitat a la ciutat de Barcelona. Abans de deixar, per si volen fer alguna pregunta, només manifestar-los la satisfacció que tenim a Veremonte doncs per liderar aquest projecte. Veremonte, realment pensem que aquest serà un dels projectes més importants que hi haurà a Europa en els propers anys, i volíem acabar doncs, agraint en primer lloc doncs, el president Mas i tot el seu equip de govern la confiança, la claretat, la transparència que hem tingut durant totes les converses, i sobretot a la Caixa doncs, la confiança que ens dona per compartir amb nosaltres aquest projecte i rellançar-lo, que esperem tots que sigui un gran èxit. Moltes gràcies. Jo crec que és el moment de si hi ha alguna pregunta, que m'imagino que sí, no? Hola, bon dia. A mi m'agradaria preguntar, per aclarir els rols de cadascú amb aquest projecte, pel que fa al finançament, per exemple. La Caixa, diguem que la Caixa, com a accionista principal, és la que porta com a actius aquest projecte, els terrenys i tota la infraestructura que hi pugui haver allà, i de la inversió estrictament financera, d'aconseguir els recursos, se n'ocupa a Veremonte. Com són aquests rols i un cop establerts, aquest finançament hi és, o com ha passat amb d'altres projectes, doncs ara falta acabar de trobar el finançament necessari per començar aquestes obres. Gràcies. La Caixa el que fa és que posa a disposició del grup promotor l'actiu fins que obtinguem les llicències. Llavors, en aquell moment, els actius sortiran de l'entorn Caixa i entraran dintre del grup promotor. Amb aquesta inversió que parlàvem de 6.000 milions de dòlars, el grup promotor té en aquests moments ja mobilitzats un 20%, que és l'estàndard tradicional dintre de les inversions saxones, i evidentment doncs, té molts companys de viatge que nosaltres utilitzem per aquesta inversió i per moltes altres que fem al costat del món, doncs aparaulats, que a mesura que es vagin complint les fites del projecte s'aniran doncs, sumant. Volem dissenyar el projecte sense financiació. Volem que aquest sigui un projecte, el que nosaltres en diem equity, amb recursos propis. Creiem que aquest projecte ha de ser finançat amb recursos propis d'inversors, recursos propis de fons que tenen els seus propis diners, recursos propis dels propis operadors que voldran posar diners doncs, per poder ser els operadors, perquè el grup promotor no gestionarà els hotels, no gestionarà els casinos, no, sinó realment el que farà és buscar operadors especialistes i de cada un dels països, en cada una de les zones, perquè realment el portin a termini. Aquests operadors també posaran capital, i amb això és on s'espera assolir aquests 6.000 milions.
Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Sí. Jo volia preguntar... Aquí. Ah, sí. Davant. Gràcies. Jo volia preguntar al conseller d'Economia si el govern de la Generalitat considera que aquest projecte que ens esteu presentant és l'alternativa d'Eurovegas i si avui donen ja per finiquitat que Eurovegas pugui venir a Catalunya o pugui venir al voltant de Barcelona. Moltes gràcies. Aquest projecte és molt diferent del projecte promogut per Las Vegas Sands, a començar per el fet que Las Vegas Sands és un operador de la indústria del joc, mentre que els promotors aquí no són de la indústria del joc. Per tant, és un projecte molt diferent. Ara, és un projecte incompatible amb l'altre. Per què? Perquè una de les condicions que, raonablement, però una de les condicions que demanava el projecte amb Las Vegas Sands era una congelació de cap tipus de llicència de joc a partir d'aquest moment. Es respectava el que ja existia, però no es podien, per tant, si amb les condicions de Las Vegas Sands, aquest projecte que estem presentant ara doncs no podia presentar-se perquè aquest projecte tindrà o no tindrà joc. Probablement sí, potser no, dependrà de quins operadors optin. Però en aquest projecte no se li pot negar els recursos habituals dels resorts turístics del món. Per tant, és diferent, però eren incompatibles. Per això vàrem donar a Las Vegas Sands una data límit, que era el 30 d'agost. Amb ells els hi vam dir que teníem un compromís, diguem-ne, d'exclusivitat amb Las Vegas Sands fins al 30 d'agost. Una vegada Las Vegas Sands el 30 d'agost no va prendre cap compromís per Barcelona, nosaltres tirem endavant amb el projecte que hem presentat, que efectivament per el sol fet de presentar-lo ja entra en contradicció amb una de les condicions claus que demanava el projecte de Las Vegas Sands. Per descomptat, Catalunya no està tancada a fer tractes amb qui sigui en el futur i per el que sigui. Un dels avantatges de l'economia catalana és la seva enorme diversificació. La indústria turística és una indústria molt potent, però és una indústria, això es veu molt bé, és una indústria més, es veu molt bé a Tarragona, on coexisteixen de diverses indústries i, repeteixo, nosaltres estem oberts a atraure inversions de qualsevol tipus. No sé si algun senyor Recoder vol afegir alguna cosa. Hola, bon dia. De la primera resposta m'ha semblat deduir que l'únic paper de la Caixa en tot aquest projecte és vendre els terrenys a Veremonte. No sé si és afirmatiu i, en tot cas, d'aquests quasi 5.000 milions d'euros que es destinen al projecte, quan correspon a la compra d'aquests terrenys? I d'altra banda, quines són les sinergies que es detecten que pot haver en PortAventura? Sí, s'ha dit que, bueno, de la primera resposta he deduït que la Caixa l'únic paper que juga en aquest projecte és vendre els terrenys a Veremonte. En cas afirmatiu m'agradaria saber en quant s'han valorat aquests terrenys. I d'altra banda, saber quines són les sinergies que s'han detectat que pot tenir aquest projecte en PortAventura. Molt bé, jo no minusvaloraria la importància d'aquest tipus de transaccions, però jo crec que millor que contesteu vosaltres. Jo diria que el paper de la Caixa va molt més enllà d'això, perquè estarà sent la titular dels terrenys fins al final de tot el procés. Per tant, en aquests moments la Caixa és la titular, la Caixa serà la que col·laborarà amb nosaltres, doncs, amb tot el desenvolupament i aguantarà, lògicament, financerament a l'actiu. Com hem dit després, nosaltres tenim un projecte que volem finançar 100% amb equity,
no és l'objectiu de la Caixa inversions en recursos propis o en equity, vull dir, en aquests sectors d'activitat. Com vostès saben, la Caixa, el seu foc principal són les utilities i no necessàriament aquest, i llavors nosaltres, una vegada acabat el procés, la Caixa sortiria de l'accionariat al final de tot el procés. El que no podem minusvalorar és l'esforç que fa la Caixa per posar a disposició del projecte l'actiu, col·laborar. A més, la Caixa és la història viva d'aquest projecte, és qui l'ha fet, és qui ha fet una inversió de quasi 1.000 milions d'euros ja durant quasi 25 anys d'història, i per tant qualsevol projecte d'aquest tipus sense ell, sense la seva involucració, sense el seu coneixement, doncs seria absolutament impossible. En quant a aquesta transacció econòmica, doncs les xifres no estaran disponibles. Alguna altra pregunta? Dues preguntes. Una, als consellers. Fa molt temps que s'està negociant aquest projecte. La proposta va ser de l'empresa Belmonte o de la Caixa? Una. I dues, dintre del consorci aquest d'oci familiar i de negoci, el tema dels casinos, hi ha una proposta per part de CIRSA, que jo va dir fa temps que estarien disposats, o de Casinos de Catalunya? Sí, responent a la primera qüestió, efectivament, fa molt de temps que estem parlant amb Belmonte. I saben vostès que el juny de l'any passat, doncs, la Generalitat rep Las Vegas Sands Corporation. A partir d'aquí es fa un anàlisi estratègic del que proposa aquesta empresa, i relligant amb la planificació turística que té aquesta casa en la seva memòria, es determina que és molt convenient per reforçar una indústria importantíssima a Catalunya apostar per un gran complex de resorts. La negociació amb Las Vegas Sands Corporation va endavant, però en un moment determinat hi ha una proposta d'un operador, que és Belmonte, del braç de la Caixa, i això fa que s'obri una negociació en paral·lel. Una negociació que hem portat amb molt de sigil. Saben que la nostra voluntat ha estat de donar un perfil baix a les negociacions també amb el grup Sands. El que passa és que, per raons alienes a la nostra voluntat, doncs diguem-ne que s'ha iniciat un debat al respecte. Però hem aconseguit treballar en silenci amb el grup Belmonte i amb la Caixa, i al final els hi podem dir: oi que no ho sabien, tot això que els expliquem, és que nosaltres treballem en silenci. És un projecte elaborat, és un projecte reflexionat, això no s'improvisa, i és un projecte que arriba a les seves últimes fases prèvies a l'aprovació i a la presentació pública, i avui estem aquí. Per tant, és veritat, hi ha una iniciativa del grup Belmonte que s'adreça al govern de la Generalitat, encaixa amb els nostres plans, i per tant iniciem aquesta negociació amb ells. És un projecte estratègic, és un projecte que té el consens del territori, és un projecte que no té arestes. L'altre era un projecte encaixable, però tenia algunes arestes. Aquest és un projecte que no té arestes, afecta en un territori ja desenvolupat, com han explicat, doncs els carrers estan fets, el sòl està qualificat, no hem de fer modificacions de planejament, o sigui que l'única cosa que cal és tirar endavant els projectes i llicència d'obres, res més. En aquest sentit, crec que la velocitat d'execució d'aquest projecte és molt superior a qualsevol altre que pugui estar damunt de la taula en aquest moment, no només a Catalunya, sinó en el conjunt de l'Estat. Respecte al tema dels operadors, doncs recalcar que per nosaltres el joc és un element més dintre de l'oci, és evident que hi és. Recalcar també que nosaltres, al igual que no som els constructors i per tant necessitarem constructors, intentarem, en la mesura possible que sigui locals, necessitarem operadors de tot tipus i també de joc. O sigui, nosaltres estem absolutament oberts a que hi haurà, lògicament, doncs operadors que no som nosaltres, que aniran operant cada un dels negocis. Per tant, aquest és un projecte que nosaltres
estem oberts a la col·laboració amb qualsevol operador en cada una de les activitats. Sí, jo voldria saber quants casinos hi podria haver a aquest projecte aquí. Estem planejant 6 casinos, sí, un per cada centre. Com deia jo, com cada centre tematitzat tindrà el centre i el casino també tematitzat pel país que sigui. Hi haurà puc dir, està molt bé la pregunta i la resposta, però no ens obsessionem amb això. Jo fa poc vaig estar a Corea del Sud, vaig passar una setmana i tinc un fill, vaig anar a una illa, estava en un hotel i l'últim dia doncs, em vaig donar que hi havia una porta amb un racó que deia casino. No sé si sabeu que els creuers que venen a Barcelona, tots tenen un casino. O sigui, hi ha una diferència entre tindre un complex amb un casino allí que tindre un casino amb un complex al costat. Nosaltres ho intentem explicar també amb el vaixell, no? Com diu el conseller, és a dir, ningú fa un creuer per jugar. La gent que està en un creuer pot jugar. Pues aquesta és una mica la nostra filosofia. Nosaltres volem que qui estigui de lleure, pues, si vol, pugui anar a jugar, però no estem buscant el jugador professional. M'agradaria demanar-li al conseller d'Economia si en castellà pot explicar les diferències amb Eurovegas. Ho faré al final. Ho faré al final. Sí, jo tenia dues preguntes. Per una banda, si finalment Eurovegas es fa a la Comunitat de Madrid, no sé si han valorat els efectes, les conseqüències que pot tenir tant de competència com de tenir un Eurovegas allà, que també hi haurà, ja sé que han explicat que serà relativament diferent, però doncs, un complex a Madrid i un altre tipus de complex d'aquest tipus resort a Catalunya. Això per una banda. I en segon lloc, si per fer aquest projecte cal, com potser sí que feia falta, modificacions de lleis com llei laboral o la llei del tabac o alguna cosa, si això us contempla des del govern. Bé, diverses diferències. La primera d'elles, el lloc on s'ubica la proposta de Veremonte no té color, és a dir, no té paral·lel en lloc de l'Estat. És un espai certament meravellós, al costat d'un dels grans centres turístics del sud d'Europa, que és el que uneix PortAventura, la Costa Daurada, Vilaseca i Salou. És un espai ja urbanitzat. Per tant, la velocitat de desenvolupament del projecte que avui plantegem és infinitament superior a qualsevol altre projecte que pugui anar, per exemple, a Madrid, on s'ha d'aprovar el planejament, s'han de fer canvis de qualificació urbanística, etc, etc. No hem de modificar cap mena de legislació. No se'ns planteja, no és un tema que estigui en negociació. Per tant, nosaltres respectem qualsevol decisió que prengui qualsevol empresa privada, però no crec tant que ens haguem de preocupar nosaltres i els nostres inversors per la competència d'un altre projecte, sinó que potser s'ha de preocupar un altre projecte per la competència d'allò que avui estem plantejant. Sí, deixa'm afegir que en fi, la nostra experiència és que les decisions de Las Vegas Sands es van posposant per la setmana que ve o pel mes que ve. Per tant, de moment el que sabem és que no hem pres una decisió, quan la prengui serà una decisió, bueno, la que sigui, però ja veurem quan la pren i en quins termes la pren. Dit això, si a Madrid o on sigui acaba havent-hi un complex del tipus que sigui, mira, això és part del que és la indústria turística, la competència és la competència i nosaltres volem ser els primers. Amb la indústria turística en aquests moments som els primers crec que la Generalitat té una responsabilitat, si és que fa política industrial, de garantir que mantenim el primer lloc en indústria turística, siguin quins siguin els reptes competitius que ens puguin venir d'altres llocs, d'Espanya o d'Europa. Sí.
Per la part que a nosaltres ens respecta, que hi hagués aquest projecte a Madrid, pensem que és una bona notícia doncs, per Madrid i per Espanya en general, perquè al final les inversions i quan més flux de turistes tinguem en aquest país jo crec que és molt bo. En quant a la competència, insisteixo que el model de públic, el que es va buscar, crec que és sensiblement molt diferent i per tant nosaltres estaríem encantats doncs, que el projecte vingués perquè això ens donaria més escala i més volum. Ara, conseller, vostè ha dit que una de les condicions que Las Vegas Sands posava era que no aparegués un altre projecte semblant, és a dir, que no n'hi hagués llicències de xoc a partir de que Las Vegas Sands estigués. M'imagino que això era a nivell de l'Estat, suposa. Per tant, d'alguna manera, Barcelona World està trencant una de les condicions que tenia Las Vegas Sands, pot afectar això a Las Vegas Sands? I en aquest sentit la meva pregunta és, han comunicat ja a Las Vegas Sands aquesta aposta per Barcelona World i n'hi ha hagut alguna resposta per part d'ells? Las Vegas Sands sap que s'ha arribat al límit i ell segueix el seu camí i nosaltres seguim el nostre. Quan he dit la condició aquesta de les essències, esclar, això en la mesura que afectava Catalunya. Nosaltres, evidentment, no podem controlar o dir res sobre les llicències a altres comunitats autònomes. Per tant, en aquest sentit, no, això no afectava els termes del diàleg i la negociació amb Las Vegas Sands era per llicències a Catalunya. És l'únic que nosaltres podíem fer. L'únic que s'havia de comunicar era que hi havia un termini, recordar que s'acostava el termini i després del termini comunicar que ha sigut una bona relació, els desitjo sort i ja està, i això s'ha fet, no tenim per què lligar projecte amb un altre, ja ho llegiran els diaris. Abans parlaven de les sinergies entre el parc actual i aquest nou projecte. La pregunta seria, quan estigui desenvolupat aquest nou projecte, Ja ho hem sentit. La idea és que avui seran dues companyies independents, però evidentment una tocada a l'altra i el parc és condició essencial i lògicament la Caixa és un dels accionistes, l'altre accionista i gestors del parc doncs són perfectament coneixedors del projecte. Penso que per ells també és una gran notícia, sobretot perquè al final el que farà és que els hi portarà més públic. El que pugui passar en el futur, bueno, jo penso doncs, que pot tenir molt de sentit, sempre i quan les sinergies que siguem capaços d'establir, que són moltes, ja que aquest realment nosaltres el que farem en aquest projecte és ser absolutament respectuosos amb l'activitat que fan ells i ells amb la que farem nosaltres, com a manera de potenciar i de buscar sinergies. És evident que això portarà molta més gent al parc. Una última pregunta. Sí, que se'm sent ara? Sí. Volia saber quines garanties tenen de que el projecte serà exitós, més que res, no per PortAventura, que sí que és un parc temàtic que funciona, però en moltes altres zones d'Espanya els parcs temàtics han estat un fracàs. Qui contesta? No sé si som conscients d'un dels principals projectes d'inversió que a hores d'ara i els propers anys es farà no només a Europa sinó al món.
un projecte que són ressorts integrats del sector MICE, és a dir, Meetings, Incentives, Convention, Events, de turisme familiar, de turisme esportiu, camps de golf, que posicionarà no només a l'àrea, sinó a Catalunya, el país, com a el líder turístic europeu i un dels mons, dels del món. A més, com ja s'ha destacat, s'ubica, i això s'ha d'agrair molt a la tasca que ha fet la Caixa des de fa molts anys, dècades, realment en un territori que és un diamant. Jo amb la participació en aquest projecte d'inversió he recordat la meva època de professional i realment no hi ha llocs a Europa com aquest i al món comptats. Per tant, aquest és l'element essencial, un projecte d'inversió d'un abast extraordinari. És clar que el retorn dependrà no només d'aquestes condicions que ja les tenim, i les tenim per desenvolupar-los en un període de temps molt curt, no com altres projectes alternatius que fins i tot hem avaluat aquí, que requeriran molts anys i que a més si han d'anar a buscar finançament als mercats financers no es faran. Molts dels projectes que curiosament desperten un interès periodístic no es faran perquè no hi ha equity al darrere, hi ha finançament i no hi ha finançament avui dia, ni per aquest ni per qualsevol projecte. Aquest sí que es farà, de fet ja s'està fent des de fa dècades gràcies a la Caixa i ara a un grup promotor inversor que estic segur, això ho hauran de dir ells, aixecaran molts recursos propis, equities, de molts inversors del món. Potser d'operadors d'allotjament, potser d'operadors de shopping, potser és d'operadors de convencions i organitzadors de congressos, potser operadors, ja s'ha dit, eventualment, i això està en la planificació, també de lleure lligat a casinos. Si a partir d'aquestes condicions tan extremadament favorables, d'aquest diamant ja prou polit que tenim, s'hi posen i s'aixequen aquests 6.000 milions de dòlars que estic segur que vindran perquè d'alguna manera hi ha emparaulaments, però que s'ha d'anar veient el compromís, no només del govern i del territori, sinó també dels grups promotors, el retorn està assegurat. De la mateixa manera que avui dia tenim una realitat, un PortAventura, que atrau a milions i milions de persones, o d'un port de Barcelona que atrau a quasi 3 milions de creueristes. Per tant, jo tinc la convicció de que això serà un èxit, primer de retorn per l'inversor, però des de la perspectiva de govern per Catalunya, en termes d'activitat econòmica, en termes de creació de llocs de treball. Hem fet una estimació, òbviament, amb aquest fer volar coloms d'alguns projectes d'aixecar diners que no s'aixecaran, de desenvolupar urbanísticament terrenys que ja veurem si es poden desenvolupar. Jo crec que aquest és un projecte que ja és real i que, sens dubte, tindrà un retorn favorable per l'inversor i per Catalunya. Perdó. Farem la de castellà i ja ho tancarem, eh? Podríem fer dos en castellà? Doncs va, ara en fem una o dues en castellà. Vinga, primer aquella. Que aquí hi havia una pregunta, algú volia preguntar en castellà, aquesta banda? Sí? Les diferències que hi ha amb Eurovegas, que comentava abans, gràcies. Me pregunta que qual és la diferència entre el projecte Barcelona World que presentamos hoy y el proyecto que hemos negociado durante meses con Las Vegas Sands. Mire, son proyectos muy diferentes, ambos por supuesto están en el sector turístico, pero tienen características muy distintas. Lo que ocurre es que son incompatibles. Son incompatibles porque una de las condiciones en la negociación con Las Vegas Sands era un periodo largo de exclusividad en licencias
en licencias de juego a partir del momento que se llegase a un acuerdo. Y claro, hoy, esto podía contemplarse para aquel proyecto, pero esto cerraba la puerta a otros proyectos. Una vez hemos terminado la negociación con las Vegas Sands, pues se abren otras posibilidades donde se incluye la posibilidad de que haya licencias de juego o no en los distintos operadores que desarrollen Barcelona World. Barcelona World no está promovida directamente desde la industria del juego, está promovida desde la industria turística, pero de la misma forma que nuestros cruceros turísticos que vienen al puerto de Barcelona, todos ellos tienen entre sus múltiples actividades internas un casino, pues no vamos a cerrar la puerta a que este sea el caso en lo que estamos ahora hablando. ¿Y una otra en castellano? Otra en castellano y terminamos. Sí. Vale, bueno, la hago doble, si pudieran hacer un resumen de lo que va a ser, de qué, bueno, qué vamos a tener en este complejo, que son 6 hoteles, los puestos de trabajo. Muy bien. Y la última sería si ahora, después de todos estos meses, no sé si la Generalitat tiene la sensación de que este es el mejor proyecto que podía haber venido a Cataluña, en tanto que, por lo que he entendido, pues no hay problemas de terrenos, no hay problemas de licencias, también supongo que la opinión pública al ser un turismo familiar está más a favor. Sí, contesta la Xavier. Sí. Para hacer un resumen, la propuesta que estábamos haciendo, la propuesta que le hemos hecho a la Generalitat es la creación del mayor centro turístico y de ocio de Europa. Se trata de la promoción de 6 complejos tematizados, unidos entre sí, donde cada uno de ellos tendrá y dispondrá de hoteles, shopping centers, teatros, centros de convenciones, casinos, condominios con servicios y oficinas. Eso se sitúa en el área anexa y cercana al centro recreativo y turístico de PortAventura, con una extensión de 826 hectáreas, es la que tiene la zona. Estamos hablando de 8 millones de metros cuadrados, de los cuales 200 son los que ocupa el parque. Esos seis centros turísticos y de ocio que decía que estarían tematizados, estarían recreando áreas geográficas, las áreas geográficas serán Europa, Estados Unidos, China, Brasil, Rusia e India. Estamos hablando de 1,5 millones de metros cuadrados construidos con un total de 12.000 habitaciones hoteleras. Esperamos que el proyecto, con una inversión cercana a los 6.000 millones de dólares, generará 20.000 puestos de trabajo directos y estimamos que otros tantos indirectos, aunque esto ya es de más difícil cuantificación. Sí, y en la segunda parte, habiendo decidido desde el Gobierno de la Generalitat que Cataluña necesitaba y aspiraba a incorporar a su oferta turística un resort integrado que atrajera turismo familiar y que además reforzara nuestro carácter de territorio capaz de acoger los mejores congresos internacionales y convenciones, evidentemente que la propuesta que hoy les presentamos para nosotros es la mejor propuesta. Es decir, estamos satisfechos, no estamos tristes, en absoluto. No estamos tristes por haber perdido algo, sino que estamos muy satisfechos por lo que les presentamos, porque creemos sinceramente que es la mejor propuesta. ¿Qué ha pasado? Que este es un gobierno serio, que inició una negociación con un operador internacional sobre unas bases de discreción y seriedad, pero que paralelamente inició otras negociaciones, como fue el caso del Grupo Pérez Monte y La Caixa. Hemos querido respetar
unos plazos, unas condiciones con el otro grupo del cual se ha hablado tanto, que es el grupo Las Vegas Sands, pero una vez entendemos que el compromiso ha llegado a su final, presentamos el proyecto que para nosotros es el mejor proyecto que puede acoger nuestro territorio, que es el que nos presenta el grupo Veremonte y La Caixa. Muy breve.